A Michael Douglas i Catherine Zeta-Jones els ha sortit competència davant els Flaixos de Mallorca. El manco perquè Harvey Keitel i la seva dona, l'actriu i guionista i directora Daphne Kastner, són a l'illa cercant localitzacions per a la pròxima pel·lícula que pensen fer plegats. Daphne Kastner és una actriu canadenca que va acabar escrivint guions que encaixessin amb el seu perfil per poder-hi actuar i acabar també dirigint les pel·lícules que escriu. A més, és la dona de l'afamat actor Harvey Keitel, amb qui avui posava. Aquests dies són a l'illa cercant localitzacions pel seu proper film. Encantada amb Mallorca, Daphne considera que és un lloc versàtil per rodar. Crec que hauria de ser una pel·lícula estiuenca, però també a l'hivern ha de ser un lloc al·lucinant. Podria filmar gairebé qualsevol cosa mentre tingués l'equip en qui treballar. És un lloc interessant parlant de cinema. I think you have a very interesting film situation here. Daphne ha arribat a Mallorca de la mà del director mallorquí Antoni Aloy, amb qui Keitel ja havia treballat l'any 99. Aprofitant la visita, el Caixa Fòrum de Palma ha presentat un cicle de cinema de l'actor que ell mateix ha aprofitat per publicitar. Han seleccionat una sèrie de pel·lícules interessantíssimes a les quals jo he participat com a director o com a actor. Estic impressionat amb el programa que han muntat pel cicle. Aprofitau l'oportunitat de veure aquestes pel·lícules. Són grans actors i directors amb els quals he treballat. És la millor selecció que he vist de les pel·lícules en les que he participat. La parella d'actors han visitat pobles de la Serra de Tramuntana com Solla i Deà. La ruta ha de continuar pel migjorn i el llevant. A la vegada, Daphne escriu el guió de la pel·lícula que vol fer entre Nova York i Mallorca. Ha avançat que tractarà sobre contraband i ja està pensant a titular-la com la nostra illa, Mallorca.